hola a tothom, soc l'Andur, benvinguts a un nou vídeo. Avui estic al Japan Weekend, que és em pensava que era un pèl diferent, no era tan botiga, no era tan com ha arribat a ser. La major part és botiga, amb coses que estan força cares, però almenys és interessant veure com la gent es disfressa, com la gent es disfressa. Anem a donar una volta, espero que us agradi, tant o més que a mi. Hi ha moltes coses per comprar, moltíssimes, hi ha moltes coses que recorden al Japó, evidentment. Sí que trobo faltar una miqueta per exemple, classes de cuina, alguna cosa de turisme, ja tenim una edat, no? Tenim ganes de fer turisme. El que m'agrada més, sobretot, que és el més interessant, que és com ho viu la gent. També les figures, els pòsters, els còmics, els videojocs. Hi ha una zona dedicada exclusivament a videojocs retro, sobretot d'exportacions i de més, molt interessant. I ja sabeu, seguim, doncs.
el dia d'avui, al Japan Weekend. Estem ja sortint, hi ha una zona aquí darrere meu per fotre's d'hòstia, sembla. Suposo que es fan actes de pinyes i de més, en plan Street Fighter però de mentida. Doncs això, ens anem acomiadant ja. Un dia força interessant, espero que el vídeo us hagi agradat, ja sabeu, com sempre dic, un comentari, m'agrada una compartició. Fins una altra. Adeu.